Precisament perquè les emocions són tan importants i són tan essencials, és important comprendre-ho bé i treballar-ho amb els millors professionals possibles. No tot s'hi val quan parlem d'emocions. Nosaltres creiem que més que mai, quan parlem d'emocions, cal rigor, cal fonament teòric i fonament científic. Cal conèixer-ne l'aplicabilitat i de quina manera es poden avaluar. Cal disposar d'eines i de recursos per saber com treballar-les i desenvolupar-les millor. Cal conèixer bones experiències per saber com aplicar-les. I cal saber com fer innovació i com fer-ne recerca. I tot això i molt més és el que ofereix el postgrau que avui ens presentaran. I creieu-me que aquest postgrau té totes les garanties del món perquè al capdavant hi tenim persones que són referents. Si algú en aquest país pot dirigir un postgrau en educació emocional, aquesta persona és l'Eva Bach, sense cap mena de dubte, experta indiscutible en aquest àmbit, reconeguda arreu i que s'ha sabut envoltar d'un equip magnífic. Crec que estan fent un tàndem meravellós amb Aloma Cuiner i totes dues el que han aconseguit és buscar les experteses de tothom, les experteses de cada docent, de cada persona que pot aportar el millor per acabar confegint com un mosaic magnífic. Per tant, em ve molt de gust fer alguna pinzellada en aquests fabulosos currículums, només molt breument. Molts de vosaltres coneixeu l'Eva i potser també l'Aloma, però permeteu-me només que remarqui alguns dels aspectes del seu currículum que les validen perfectament com a coordinadores d'aquest màster. Eva Bach és llicenciada en Ciències de l'Educació per la Universitat de Barcelona, té formació en Psicologia i Psicoteràpia Humanista, és màster en Pedagogia Sistèmica i és una de les pioneres a introduir l'educació emocional a Catalunya i a la resta de l'estat espanyol. Té experiència de docent, és col·laboradora habitual de Criatures o bé d'altres programes de mitjans de comunicació com l'Ofici d'Educar. Ha publicat nombrosos llibres en aquest àmbit i, de fet, no fa gaire va ser aquí a casa nostra presentant el seu darrer llibre Com cuidar la salut emocional. De fet, us hem de dir que últimament hem abusat una mica de l'Eva, perquè és la tercera vegada en poc temps que ve, convidada en els diàlegs de l'Àgora, després a presentar el seu llibre i avui el postgrau. Per tant, moltíssimes gràcies, Eva. El tàndem magnífic el fan amb Aloma Cuiner. Aloma Cuiner és diplomada en Magisteri d'Educació Primària, especialitzada en Educació Emocional i Autoconeixement i especialitzada també en Innovació Educativa. A més de ser mestra, és experta en gestió escolar i en direcció d'equips directius i a part de ser la coordinadora del CIFE de la nostra universitat. A l'Aloma i a l'Eva els voldria agrair la seva dedicació, la seva passió, la seva il·lusió. Jo crec que el programa, com veureu quan us l'expliquin, traspua el seu amor, traspua la seva manera de fer, traspua la manera com són de meticuloses, de treballadores i que no hi falta ni el més mínim detall. També voldria aprofitar per agrair a la Coco Vilaseca que va estar a l'inici d'aquest projecte. Aquest, com els bons guisats, aquest postgrau porta uns quants mesos de cuina. Necessitava el seu temps de maduració, necessitava el seu treball i va iniciar-se amb un equip de formació contínua i per tant penso que és de justícia també agrair les persones que hi van ser a l'inici i finalment que ara ha arribat a molt bon port. Voldria agrair també a tots els docents que us hi heu implicat, perquè cadascú de vosaltres hi esteu posant tot el millor i tot el vostre coneixement i el vostre bon fer. Un agraïment molt especial també al Jaume. Jaume, gràcies per acompanyar-nos en un dia bonic i important per nosaltres i per la universitat. I no voldria allargar-me més, passaré la paraula a les coordinadores que us explicaran el programa. Moltes gràcies. Bé, doncs se'm sent bé, sí? Val. Doncs molt bon vespre i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en un dia tan especial com és la presentació d'aquest postgrau a Manresa. Jaume, gràcies per col·laborar-hi.
perquè després dialogarem amb ell, que és part de la festa d'avui, poder tenir un diàleg amb en Jaume. I gràcies, Sílvia, gràcies a la U Manresa, gràcies al Toni Llobet, també, i, com deies, a la Coco i a la Montse González, que la Coco he vist que entrava per aquí, no la veig ara, però sé que està per aquí, l'he vist entrar, i perquè és veritat que jo els hi deia l'altre dia que en aquest postgrau sempre hi haurà la seva petjada, sempre serà una mica seu, elles el van impulsar conjuntament amb mi des del principi, i finalment ha arribat a bon port després de no mesos, sinó podem parlar d'anys ja, perquè tampoc són molts, però sí que ho podem dir en plural. Aleshores, doncs, com veieu, aquí tenim la joia nostra d'aquests dies i que presentem avui, aquest postgrau en Educació Emocional, Escola, Família i Societat, aquest postgrau en Educació, que tinc la sort també, i també li vull agrair, que la universitat m'oferís a la Loma Cuiner per coordinar-lo totes dues, amb qui ha sigut tot fàcil, és d'aquelles coses màgiques, que des del principi ha sigut tot fàcil, i per tant, doncs, és un goig fer-ho juntes. La raó de ser d'aquest postgrau, doncs, és la importància que neurocientíficament sabem que tenen avui les emocions. Sempre ho hem sabut que eren importants. Se sap des dels clàssics, des de la filosofia, la literatura, però avui en tenim la constatació neurocientífica de que són rellevants, de que tan important és aprendre a raonar, a pensar bé, de que tan important és saber com aprendre a sentir bé i humanitzar-se, que el saber i la sensibilitat han d'anar de bracet, les evidències empíriques que hi ha també sobre els beneficis de l'educació emocional, el fet que és impossible no fer transmissió emocional en l'educació, sempre estem fent transmissió emocional encara que no parlem d'emocions, encara que no la fem conscient, i per tant si som educadores o educadors som responsables, i evidentment, com no, ho diu el Ferran Salmurri en una de les cites, no cal parlar de si estem bé o malament per fer educació emocional, es justifica pel desig d'estar millor, de tenir una vida bonica, de tenir una vida plena, de tenir una vida feliç. Aristòtil ja deia que educar la ment sense educar el cor no és educar en absolut. Damasio diu que les emocions i els sentiments no són intrusos en la maquinària de la raó, sinó que són un pilar essencial pel seu bon funcionament, i Caruso diu que la intel·ligència emocional no és el triomf del cor sobre la ment, sinó que és equilibrar-les totes dues. Bé, bona tarda a tothom. Jo deixaré els agraïments per després per no trencar ara la presentació del postgrau. Bé, a vegades podem pensar que un postgrau en una universitat és només per gent que està graduada o llicenciada o diplomada, i nosaltres hem fet una mirada molt més àmplia, perquè entenem que educar no és només a les aules. Educar és el dia a dia, és des que ens despertem fins que ens n'anem a dormir. Llavors hem pensat en tots els professionals que tinguin relació amb altres persones, siguin famílies, també, encara que no siguin professionalitzades, i té accés a aquest postgrau qualsevol persona, independentment de que tingui una titulació d'estudis superiors. Això volem que ho sapigueu, perquè per nosaltres és un valor afegit, que és uns estudis superiors però oberts a tothom, perquè entenem que és uns estudis per la vida, pel nostre dia a dia, i per portar un valor afegit a la nostra societat que creiem que cal. Per tant, tothom hi és benvingut, tothom hi serà acollit i tothom serà cuidat. Llavors, així per informacions generals, dir que el postgrau és semipresencial, hi ha una part presencial que es farà aquí a la universitat i una part virtual de manera síncrona que en el moment estaran alumnes i professors connectats alhora, i també hi haurà una part asíncrona de material elaborat per diferents professors del postgrau que es podrà treballar i consultar en l'horari que cadascú necessiti i s'adapti més a les seves necessitats. La durada és des del febrer del 2023 fins al desembre del 2023. Trenquem amb el calendari habitual d'any acadèmic i passem a un calendari d'any natural. Llavors, les sessions presencials són el divendres a la tarda i el dissabte al matí, i les síncrones virtuals el dilluns i el dimecres de 6 a 8 de la tarda. Després explicarem una mica més alguna pinzellada del calendari. Hi ha uns valors afegits, ajuntem ciència i humanisme, és a dir, no en tindrem només en compte lo científic, que és molt important tenir-ho en compte i és en la base del postgrau,
però tindrem en compte aportacions també de l'humanisme. El Jaume parla d'evidència científica i evidència humana. A vegades l'evidència humana no està comprovada científicament, però és evident humanament i ho hem de tenir en compte. Llavors, és ciència i humanisme. És un postgrau d'autora i d'autor perquè hem volgut que sigui una cuina d'autor o d'autora. Nosaltres no hem volgut posar els temes, vam dissenyar uns mòduls, uns blocs temàtics, però després li vam dir a cada docent on el vèiem i li vam dir, digue'ns quin plat ens voldries cuinar dintre d'aquí. Nosaltres et donem aquests ingredients, però tu els pots agafar, n'hi pots posar uns altres o ens pots dir, no, és que et faré un altre plat que és la meva especialitat però que encaixa. I llavors, clar, els títols dels temes és com si cadascú li hagués posat el seu títol, el seu plat d'allò que se li dona més bé fer, d'allò que li surt més suculent. Per tant, és un postgrau d'autor, és un postgrau on es vinculen dues coses i jo crec que són molt importants. D'una banda, un reconeixement de la trajectòria professional de cada docent, de cada professor i professora, però d'una altra banda, hi ha un vincle personal. Jo dic, la majoria són amics o amigues, a més de col·legues de feina. És a dir, ens hem conegut, amb la majoria, en quasi tots, per temes de feina, però hem fet un vincle personal, afectiu, a mà, gràcies a la feina. Jo crec que aquest és un valor afegit. Hi ha una molt bona sintonia, hi ha una relació de carinyo, d'amor entre nosaltres, la gran majoria, i els que no, doncs ja l'hem començat a construir avui, els que no ens acabàvem de conèixer o ens coneixíem poc. I finalment un postgrau que té com a objectiu, l'Oma ho ha dit, tenir cura de les persones i del seu benestar. I amb això ho farem amb unes coses concretes que ella us dirà. Llavors, aspectes singulars que podríem destacar d'aquest postgrau és que al llarg d'aquest any que farem la formació hi haurà conferències a càrrec de l'EVA, algunes i d'altres, que seran obertes a tot el públic, però que per als alumnes del postgrau computaran com a hores de formació. Farem el mateix a l'escola d'estiu. Tenim una setmana del juliol que farem formació tot el matí. Estarà obert a altres docents, en aquest cas sí que només seran docents, altres docents perquè puguin venir. Per tant, el grup classe durant la setmana del juliol pot ser que pateixi diferències, que ho veiem com un enriquiment molt bo. Hi ha sessions a la carta que l'EVA portarà, que seran sessions on es farà tertúlia, podreu expressar neguits, preguntes, aportar dubtes, aportar experiències, fer propostes, el que sorgeixi, sí? Una mica per cuidar això que dèiem i per teixir-nos una mica els uns als altres. Hi haurà els recursos asíncrons que us comentava, que seran d'ús de tots els alumnes del postgrau, que es podrà fer servir quan us vagi més bé, en els moments que tingueu per consultar-los, per treballar-los, estaran a la vostra disposició durant tot l'any acadèmic, tot l'any del postgrau. Llavors hi haurà un quadern de bitàcola, que serà un recull personal de totes les vivències que es generen durant aquesta formació, a canvi, tot i que no té l'envergadura, del treball final de postgrau. No hi ha treball final de postgrau, hi haurà aquest quadern de bitàcola per donar-li vida a vosaltres, per donar sentit a la vostra formació durant aquest any. I que també té un sentit a nivell d'evidència empírica en educació emocional que ja explicarem a l'alumnat en el seu moment. Sí. I també dir que per cuidar, malgrat que hem dit al principi que és un postgrau pensat per tothom, com que entenem que una gran part seran docents o persones que treballen en l'àmbit educatiu, a l'hora de fer el calendari hem estat molt curosos i hem volgut cuidar moltíssim els dies que hi ha sessions, sobretot presencials, evitant ponts de castanyada, ponts de carnestoltes. Al desembre i al juny acabem bastant aviat perquè es puguin acabar els trimestres d'una manera relaxada i no sigui, ostres, justament acabo trimestre i tinc feina de màster o al cap de setmana tinc una sessió presencial. Hem intentat cuidar aquests detalls. Això no us ho llegiré ni us ho comentaré, evidentment el postgrau té uns objectius generals i uns d'específics, però no els aniré a dir pas tots. Volem que tingui una incidència no només educativa, sinó també social, familiar, àmbit ampli. Hi ha un pla d'estudis en 4 mòduls, aquests sí que us els diré. Hi ha un mòdul sobre els antecedents, els fonaments, les bases de l'educació emocional. Hi ha un segon mòdul de competències socioemocionals bàsiques
Hi ha un tercer mòdul, com no podia ser d'una altra manera, d'educació emocional i família, i hi ha un quart mòdul d'educació emocional a l'escola i a l'aula, però que també podrà incloure projectes en un àmbit socioeducatiu ampli, d'acord? I bueno, aquí és on el professorat ens ha cuinat els seus plats, dintre d'aquests pilars. Llavors aquí tenim una sèrie, tenim tot, això es podrà consultar, per tant no ens hi entretindrem, tenim els mòduls, amb els títols, jo crec que hi ha títols preciosos, ja estic veient aquí, no sé, qualsevol d'aquests em val, l'home, m'autoregulo, comprenc i aprenc, o l'empatia, el cablejat emocional que ens connecta, tenim aquí la Carmen Navarro, que és l'autora d'aquest tema, les postveritats emocionals, ens aportarà la Mercè Conangla, en fi, són tants que no m'hi entretindré, però sí que em volia dir algú, les ferides i els tresors de la biografia del Jordi Amenós, que no està avui aquí, però dintre del mòdul de família, o, tirem més endavant el mòdul 4, la Loma, la mirada a l'infant, observar-se per observar i acompanyar, la gimnàstica emocional de Maria Navarrete, o, què sé jo, la finestra oberta de la LOMBLOE, la nova llei d'educació per l'educació emocional, els mestres en cor de la Lidón Blanc i la Carol Benedito, que són de Castelló, no estan avui aquí. Però bueno, creant vincles i lligams amb la tecnologia a l'aula, és a dir, Miquel Àngel Prats. Hi ha una sèrie de títols, jo crec, com aquests, n'hi he dit molt pocs, en comparació a tots els que hi ha, però que crec que fan que la carta d'aquest menú sigui apetitosa. I llavors, amb les sortides professionals tampoc hi entrarem al detall, però a grans trets penseu que ens donen eines d'autogestió, de gestió d'aula, ens donen eines per innovar, per fer innovació educativa, per fer recerca en educació emocional, per fer projectes a nivell d'escoles, ens dona eines comunitàries, per fer educació emocional comunitària, ens dona eines múltiples, grans, i segurament n'hi ha alguna que no hem posat i que pot sorgir en un futur, perquè tot això està expandint-se i cada dia hi haurà més demanda, cada dia hi haurà portes més obertes que segurament ens donaran llocs on podrem incidir que nosaltres potser no hi hem ni pensat en aquest moment. Bueno, això ho ha dit la Sílvia, ens ha ajudat a passar ràpid la diapositiva. I aquí sí que és la verdadera joia, aquestes tres, i el que farem és, aquí està tot el professorat, hem volgut que tothom hi sigui present, inclús els que no han pogut venir, hi ha un full, un segon full, una segona, som 29 en total, hi ha dos parelles, dos persones que ho fan de dos en dos, és a dir, dos parelles de dos, i bueno, n'hi ha unes quantes que estan avui aquí presents, i llavors potser els fem presents aquí, i amb això acabem i passem al diàleg, no? Perfecte. Per tant, us convidem a l'equip docent que esteu present, en què pugeu aquí un moment amb nosaltres i que us vegin en persona, no cal en foto, ja que esteu aquí, i heu tingut també el detall de venir a acompanyar-nos. Tenim aquí una part de manresanes i manresans del territori i alguna altra gent que ens ha acompanyat de més enllà de Manresa. La Sílvia, que bé. Sílvia, benvinguda. Guapa, que bé que estiguis aquí. Vinga. Va, em poso cap aquí, Jordi. Va, Carme. Bueno, Déu-n'hi-do, ens acompanya. Vine cap aquí. Veniu, pugeu. I tant que sí. Jo que he sigut futbolista em poso així. Clar que sí. Aquí no quedaria gaire bé. Doncs, bueno, la Carmen Navarro, una de les professores del postgrau, Esther Bach, la Carme Bosch, l'Eva Martínez, la Mercè Sala, la Sílvia Palou, en Jordi Vilaseca, la Cristina Gutiérrez, la Marta Vallvé, la Rosa Vilaseca. Tenim una quanta gent, com us deia, del territori, la Marta i la Rosa, en Jordi, la Carme, l'Ester, jo mateixa també, evidentment la Loma, que és veïna, comarca, però està aquí a la universitat, i tenim doncs les altres que ens venen de més enllà, però també, que faran aquí força al cor de Catalunya. Gràcies a tots. Gràcies. Pensava que
farien una presentació a cadascuna, si potser he pensat en ells. Jo m'he apartat per si de cas, no? Gràcies, gràcies. Que bé. Guapes. Posant. Molt bé. Som-hi. Sí que t'has de posar la cadira. La cadira, l'home. Sí. Posem i ens apropem una mica més. Bé, abans de començar el diàleg, deixeu-me fer els meus agraïments, perquè també en tinc, Bé, primer de tot, volia agrair a Antoni Llobet la gran confiança que m'emana cada dia, m'emociono i tot. A l'Eva, per la gran rebuda, que va ser, va ser coses de la vida. Mireu, ens posem malaltes alhora, fins i tot hem arribat a aquest punt. Doncs li vull agrair també, ho posa molt fàcil, és una persona exigent com jo, és una persona rigorosa com jo, i una persona, per sobre de tot, que estima la gent i les criatures, i això és molt important. A tots els profes per la paciència amb els mails amunt, mails avall, dates, títols. Moltes gràcies a tots. I a la universitat per la gran acollida que m'han fet des que sóc aquí ara fa 3 anys i no havia tingut mai l'oportunitat de dir-ho en veu alta i ha arribat el dia. I sense enrotllar-me més... Hauràs de prendre una opció vital, un dels 2 micròfons, que tens 2. Sí, doncs... A què? Gràcies, Jaume. Som-hi, doncs. Si algun dia he de decidir si em separo, no et trucaré. Bé, doncs, aquesta tarda estem amb en Jaume Foner, psicòleg, educador i periodista, al Pregant des d'allà, Jaume. Gràcies. I l'Eva Bach, mestra pedagoga, escriptora i especialitzada en educació emocional. I ens venen a parlar d'una cosa que jo crec que és molt important, que és estar bé, sentir-se bé, ser feliç. M'agradaria, abans que ells comencin, que ens diran coses segur molt més interessants que les que pugui dir jo, fer una petita reflexió en veu alta. I és que no sé per què no hem donat importància a les emocions fins fa relativament pocs anys. Si això hagués passat amb les noves tecnologies, per exemple, ho entendria, perquè és una cosa nova a la nostra vida. Però les emocions ens acompanyen des dels principis dels temps. Per què no ens hem aturat a observar-les fins ara? I és la primera pregunta que us llanço. Ha estat per por mirar? Ha estat perquè són intangibles que no sabem definir? Ha estat perquè ens hem abocat al saber fer i al saber de coneixement i el saber sentir no ens l'hem plantejat? Què me'n voleu dir d'això? Sí? Tens ja resposta? Vols començar, Jaume? Jo ja he xerrat molt, ja... Bona tarda, encantat. És un plaer, és un diàleg entre 2 amics o 3 amics o amigues i alguns llibres pel mig que hem acabat de... No sé si exactament, probablement discutiria la pregunta. És a dir, com un periodista més que contestar diria, no sé si ha passat exactament així. El problema és que hem vengut que la bona vida era la vida racional. És a dir, que les persones que eren persones sensates i raonables utilitzaven la raó i no funcionaven els sentiments. No del tot, perquè en la pràctica sempre hi ha hagut hippies, sempre hi ha hagut pintors, poetes, escriptors, persones que es bellugaven a la vida, tot i que es consideraven vides bohèmies o vides... Probablement la gran pega ha estat que hem pensat que l'escola era un lloc en el que només s'aprenia es convivia amb una lògica de racional i d'aprenentatge. Tot i que sempre havíem acceptat, ni que fos quan ens donaven la llet americana i passaven gana a l'escola, sempre havíem acceptat que difícilment s'aprèn si estàs de mal rotllo. Sempre. Però sempre hem vengut que el bon ciutadà i ciutadana era una persona que es bellugava només en termes de raó, d'intel·lecte, d'argument. Som encara molt cartesians i molt dependents de la filosofia de Tomàs d'Aquino i companyia. Hem estat sempre amb aquesta lògica. Però sempre existia el ciutadà, bon ciutadà, que saltava les normes i deia, això no és vida, això és un rotllo, la vida és una altra història. El que passa és que no tenia l'entitat que tenia.
també ha estat perquè molts professionals han negat sempre les dimensions afectives, emocionals, o com li diuen, no? Amb aquestes paraules és molt difícil aclarir-se quina seria l'adequada. Però quan proposaven el títol, quan parlàvem amb l'Eva, allò de estar bé, sentir-se bé, ser feliç, en realitat jo estava proposant-li amb ella les 3 preguntes que hauria de fer qualsevol metgessa de família, dic metgessa perquè majoritàriament són noies, dones, quan arriba una persona, que seria, com estàs? Com estàs? I que l'altre contesti que bé, o que continuaria amb l'idea, com et sents? Perquè puc estar bé, però sentir-me un mal rotllo. I una tercera, que seria, i com et va la vida? Perquè vens aquí probablement perquè en lloc t'estan donant les abraçades necessàries o en lloc estàs tenint la satisfacció adequada. En realitat respon a la lògica professional que hauria de dominar l'atenció a les persones, però que normalment no funciona. Jo estic, sí. Jo quan tu deies ens feies la pregunta, és per això, és per allò, és per allò, doncs jo crec que és una mica per tot i una mica també pel desconeixement del que suposaven les emocions. Es creia això que deia en Jaume, que una bona vida era una vida centrada només en el saber, en el coneixement. La sensibilitat era cosa de poetes i bojos, no? I ja està. I en el moment en què es descobreix que la sensibilitat té un paper i que aquesta part emocional i afectiva doncs, és un pilar tan bàsic com el saber o el coneixement, és més que aquest saber i aquest coneixement és difícil que arribin a bon port si no hi ha aquesta sensibilitat que l'acompanya, doncs llavors comencem a fer cas quan això ens ho diu la ciència, que és un dels nous déus, no? Que està molt bé, que tot lo científic, però si tot ens ho ha... Bueno, tenim la sort que ens ho ha dit la ciència, llavors hem començat a mirar-nos-ho més seriosament, però està clar que és una dimensió que tampoc hem descobert ara, l'important que era. El que passa que ara li hem donat la validació. I que en qualsevol cas, jo crec que ara té 2 perills importants, com tot aquest món. Un, que l'acabem defensant en termes de màrqueting, és més rentable educar emocionalment, o l'acabem venent en termes de prevenció. Jo sovint m'acabo irritant molt quan dient no, hem de donar abraçades als nens per evitar que tinguin problemes en el futur. Doncs eduquem en l'emoció per evitar tenir problemes de salut mental després. No. Ha de quedar molt clar que és, amb independència si l'èxit acadèmic és millor o pitjor, amb la idea que nosaltres tenim de què és un ésser humà i què vol dir la condició humana, hi ha dimensions que són imprescindibles. M'és igual quin és el rendiment o com acabarà, i m'és igual si acabaran de delinqüents o de ministres, que potser és igual. És el mateix. Bueno, perdona, ja ens hem enrotllat a la primera. No, jo encara volia afegir alguna cosa, i tens raó amb això, que acabi sent màrqueting, però és que pitjor encara. Fa uns dies escoltava una neuropsiquiatra xilena, l'Amanda Céspedes, i deia que l'escola era una fàbrica de fer adults, i volíem fer aquest adult que pensa que és d'una manera determinada, no? Que ja tenim un model, i jo pensava, i l'educació emocional, moltes vegades l'estem fent servir per contribuir a fer aquest adult, perquè les emocions no ens molestin per poder domesticar aquest adult que ha de ser com volem que sigui. Llavors anem a fer educació emocional perquè se'ns estiguin quiets, perquè aprenguin, perquè coneguin i puguin ser aquest model d'adult. Això per un cantó. I per l'altre que dius, a mi m'empipa molt quan es justifica l'educació emocional amb les drogues, amb els suïcidis, amb el bullying. Dic, però per favor, s'ha de justificar per aquest desig humà d'estar bé, de sentir la connexió humana, la qualitat, la calidesa de les relacions. O sigui, el que volem és això, és estar bé i sentir-nos bé i ser feliços. Va, una altra pregunta, que si no, no passem de la primera. Creieu que vivim en una societat feliç en termes generals? Bueno, a veure, després comences tu. No, a veure, vivim en una societat injusta que explota a molta gent, que és molt difícil que tingui una petita dosis de felicitat. Per molta gent, l'única felicitat possible moltes vegades és prendre una cervesa abans d'arribar a casa després d'hores d'explotació. També està molt clar que vivim en una societat en la que la felicitat la defineixen uns altres, la defineix el mercat.
De fet, tenia una frase pel final, però l'avanço. Seguint el que dèieu vosaltres, que després de la presentació del vostre postgrau, si em voleu d'alumne, vindré, perquè realment serà una aventura interessant, no? Però heu dit una cosa que la faig servir. Quan ara, ja fa temps, tornem a reivindicar que l'escola és el lloc del pensament crític, eduquem perquè aprenguen a pensar críticament. Jo venia, quan venia pensant en aquesta història, deia, no, això ha d'afegir, l'escola educa en el pensament crític o per pensar críticament i per descobrir intel·ligentment les emocions. Que podem matisar després, però per arribar al que formulaves de la felicitat. Jo als adolescents sempre els dic, no et creguis mai res que et digui ningú. Que algú diu relativisme pur, no, qui t'ho està dient, en quin context, que una moto t'està venent, què vol dir. Però aquesta frase s'hauria d'afegir. No deixis que un altre defineixi la teva felicitat i t'impedeixi construir-la amb uns altres. Perquè no es tracta només de ser feliç, perquè bona part de les dificultats de salut mental és per intentar ser feliç d'una manera que és impossible ser feliç. O sigui, t'han dit que has de tenir un èxit, una determinada manera, unes emocions, unes històries. Bueno, en aquest moment les emocions i sentiments també és un bé de mercat. La sexualitat ja fa temps que ho és, doncs el desig, el ser desitjat, és un bé de mercat. Entonces, aquesta és una societat que no deixa que les persones acabem definint col·lectivament allò que ens fa feliços. I, en canvi, ens obliguen a una determinada manera de ser feliç. I amb una última idea, des del punt de vista de la humanització més elemental, els éssers humans tenen una dosis mínima de felicitat sense la qual no hi ha humanitat ni possibilitat de construir equilibri. Hi ha una dosis mínima. És a dir, si a la vida tots són putades, és impossible estar bé. Si la dosis de putades i la dosis de satisfacció com a mínim dona el balanç zero, bueno, podem anar tirant. Però com a mínim existeix el dret a no superar un nivell d'explotació i el dret a obtenir un nivell mínim bàsic de felicitat. Sí, en Jaume, a mi m'agrada molt sempre quan parles de felicitats, en el teu llibre d'adolescents d'Estima'm quan menys ho mereixo perquè és quan més ho necessito, tens un capítol on parles de felicitats i dius això, la felicitat és una cosa singular, per tant hem de parlar de felicitats en singular i per tant n'hi ha molta, o sigui en plural perquè és singular, no? Perquè és una cosa de cadascú. I llavors ens dones una sèrie de consignes per ajudar a construir una felicitat sana a la mida de cadascú i en aquest de quan la vida ens dol, que l'acaba de treure fa poc, i de fet és construir la salut mental i recuperar la felicitat i tornes a incidir en aquesta idea i té molt sentit aquest voler arribar en aquest concepte personal, aquest diàleg que et porta a què és per tu la felicitat, no? Nosaltres amb la Montse Jiménez, quan vam escriure el nostre llibre d'influencer juntes, vam investigar sobre la paraula felicitat i vam veure que tenia en català 2.820 resultats. Perdó, 2.820.000 resultats en català. En tenia 158 milions en castellà i en tenia 781 milions en anglès. La paraula happiness, Llavors vam dir, bueno, això vol dir que, com deien l'Abei Cuec en un llibre sobre la felicitat i la tristesa, no és tant què és la felicitat, sinó què et fa feliç, què em fa feliç a mi, no? I aquí empalmo un altre estudi que vam fer amb ella, la Montse Jiménez no ens ha pogut acompanyar avui, però és una altra de les docents del postgrau, vam preguntar a una sèrie de joves, que això és un altre tema que ens uneix amb en Jaume, no? La passió comuna per als i les adolescents, els hi van preguntar quines eren les seves pors. I ell deia ara, si tots són clatellades no pots ser feliç. Els hi van preguntar per les seves pors i ens deien la por a fracassar, la por a decebre, la por a no ser prou vàlids o capaços o capasses, a no ser reconegudes o reconeguts, valorats o valorades, a no ser estimats tal com són, a quedar-se sols o soles, deixats de banda, marginats, a ser ferits o ferides, a patir, i la més gran de totes, que coejava i que a vegades ens les deien així, a no ser estimades o estimats. Clar, què és la felicitat?
Doncs suposo que és tenir neutralitzades aquestes pors, és sentir-te estimada, és sentir-te reconeguda, és sentir-te capaç, és saber que tens algú, és saber que tens una xarxa que te sosté. És a dir, en el fons, la infelicitat és que et passi tot això, no? I que tot això ja hi estiguis enfrontant-hi des de la infantesa i sol o sola, no? Davant de totes aquestes pors, que són les grans pors existencials. Per tant, jo crec que la felicitat sí que és veritat que té a veure en tenir un propòsit per llevar-te, en tenir alguna que t'impulsi a viure, en estimar la vida, en sentir-te viu, evidentment que sí, però la felicitat jo crec que té a veure amb aquesta xarxa que te sosté davant les dificultats, que et fa sentir algú, que et fa sentir reconegut o reconeguda. Jo crec que és essencial aquí, això. Perquè per això tant la Eva com jo introduïem sempre dins d'aquesta cosa impossible. Ja he vist que en el seu llibre, que veritablement és un llibre extraordinari, el llibre seu, el de com cuidar la salut emocional, que és dir que ho vaig mirar en prevenció dient, hòstia, un altre manual d'autoajuda, això no, tot i que fos d'una amiga, jo deia, no, la veritat és que has de confessar que no té res a veure amb això i que he après moltíssim llegint-lo, però mirant aquesta història tant ella com jo, bueno, aquesta història de emocions i sentiments i no sé què, que no val la pena intentar aclarir-se perquè cada maestrillo tiene su librillo, és igual, ho deixem amb un cavall. Però sempre afegim una altra cosa, que és la que ella deia ara, emocions, sentiments, tant és, i afectes, perquè hi ha un conjunt d'emocions i sentiments que tenen a veure amb ser estimat per un altre o en poder estimar un altre, i amb allò que tu que t'ocupes de la primera infància han de recuperar sempre. Hi ha elements bàsics, fins i tot neurològic, especialment neurològic, per desenvolupar la possibilitat de que després siguis una persona que raonablement pot fruir de la vida, que és allò bàsic de la dosis mínima d'afecte, però sobretot la vivència de sentir que importes a algú. I que pertanys. I que pertanys. I que sents que veritablement no s'ensorra el món, malgrat passi alguna cosa, perquè saps que veritablement darrere teu hi ha persones que t'abracen o comunitats que t'acolleixen. I llavors, quina és la relació que creieu que hi ha entre les emocions que com a humans sentim en el nostre dia a dia, la gestió d'aquestes i la nostra salut emocional? Comença a veure tu. Sí, mira, jo m'encanta aquesta pregunta perquè justament divendres passat sortia a premsa el resultat d'un estudi fet per l'Institut d'Investigacions Mèdiques de l'Hospital del Mar de Barcelona, un estudi fet conjuntament també amb un altre centre de salut mental de Brasil, però bàsicament des de Barcelona. S'han fet 93.000 investigacions, o sigui, s'han investigat 93.000 casos en els quals s'ha intentat establir la relació que hi ha entre el trastorn de salut mental en l'adultesa i els traumes viscuts en la infantesa. Jaume, que això és una cosa que tu també en el darrer llibre parles molt de com ha sigut la infantesa per veure la repercussió que això tindrà en la salut mental posterior. Llavors s'ha fet aquesta investigació, veure com els traumes en la infantesa afecten en la salut mental adulta. Curiosament, s'ha descobert que quan hi ha un trauma a la infantesa s'augmenta molt la possibilitat de patir trastorn mental en l'adultesa. I el curiós del cas, el que més em va cridar l'atenció i penso que és significatiu, per això ho porto avui aquí, és el que es considera trauma. I trauma es considera no només les morts violentes, el maltractament, les circumstàncies difícils a la vida que sacsegen i et colpegen, sinó que es considera com a trauma l'abús físic i emocional. Per tant, com a abús emocional hi podem posar des del xantatge emocional, les pressions, les expectatives desmesurades, les creences irreals sobre la persona, sobre la vida, que et posen un pes, que et posen una exigència, i la negligència emocional. Clar, i tu dius, negligència emocional, fa uns anys, la teníem tothom, perquè no sabíem de les emocions, el que sabem ara, segurament, i del que és el tractament amb aquest afecte, aquesta xarxa afectiva, però ara no tenim excusa.
Ara no tenim excusa, ara sabem lo important que és això. I acabo amb una pinzellada que això em feia pensar també amb el que Boris Cyrulnik, gran referent de la resiliència a nivell mundial, ell defineix com a trauma. No? I ell diu, perquè hi hagi un trauma hi ha d'haver-hi 2 cops, o sigui, 2 golpes en castellà. El primer és el que et dona la vida. És allò que et porta a la vida i que et genera aquest trauma. Però no és trauma si no es dona un segon cop, un segon golpe, que és la falta d'acollida de l'entorn per sostenir-te, per abraçar-te, com deia en Jaume, i perquè tu puguis elaborar això que t'ha passat. I ho puguis sanar, ho puguis transformar, ho puguis curar, li puguis donar un sentit sostingut per una mà amiga que et recolza, que ell diu, amb una n'hi ha prou. Només que n'hi hagi una ja és alguna cosa. Evidentment, molt millor si és tot una xarxa. Llavors, avui ens estan dient per tots cantons, per activa i per passiva, la importància, la repercussió que pot tenir la part emocional, fins al punt de dir, si no tractem bé les emocions, si no les escoltem, si no les legitimem, les atenem, les calmem, les ajudem a acceptar, a transformar, a donar sentit, a integrar, doncs això pot repercutir de grans en la salut mental, si no ho fem des de petits. Tres coses, deixa'm discrepar una mica el que deies a l'inici de l'estudi. Jo no vaig llegir més que un article d'una col·lega en un dels diaris que em va irritar, no per l'estudi, sinó perquè el titular era les generacions futures seran un desastre si no cuidem la infància. Aquest era l'argument, perquè tu saps molt bé que els que estem acostumats a tenir que arreglar forats a l'adolescència que s'han produït a la infància estem fins al gorro d'intentar arreglar el que ja a vegades no és arreglable, perquè tot el sistema protector o tot el sistema de salut mental o de justícia juvenil i companyia. Doncs l'estudi està molt bé, simplement per tenir... molt bé el que he llegit, no he llegit gaire, però sembla estar bé, està sistemàticament simplement per donar evidència de lo que diem és adequat. Però jo protestava una miqueta només dient no cal evidència científica per saber que un nen abandonat serà una persona deshumanitzada. No cal ninguna evidència, ja ho sabem. Però, més enllà que dic el que dius, tens raó. Quan jo era suposat defensor dels infants a la Junta del Síndic amb no gaire èxit, sovint em preguntaven quin és el dret més vulnerat a Catalunya. Els catalans què vulnerem en la infància? I tothom esperava el maltracte, l'abús... I deia, no, miri, el dret més vulnerat és el dret dels infants a importar algú. El gran trauma és viure darrere dia que no importes a ningú. Com diria algun adolescent quan es suïcida, en realitat la meva vida era prescindible. No importava a ningú. Doncs el gran drama és no tenir en compte que construir en solitud, avui mateix sortia dades d'un estudi bastant interessant de l'Observatori de la Infància de l'Ajuntament de Barcelona, en què quantificava quants infants, especialment entre 10 i 12 anys, se sentien sols. No estaven sols, sinó se sentien sols. I, òbviament, com això va per barris, és a dir, podrà haver solituds riques i solituds pobres, però bàsicament hi ha solituds pobres de ningú que pot estar al seu costat. Per tant, la gran privació, moltes vegades no és el cop, la gran privació és el gris, és a dir, anar creixent sense saber que veritablement si tu estàs trist, algú t'ajudarà, que si estàs content, algú et preguntarà per què, que si estàs sol i no tens amics, algú t'ajudarà a buscar-los. Aquest és el gran trauma de la immensa majoria de xavals, més enllà els que han viscut, òbviament, traumes destructors, que, òbviament, això, per suposat, destrueixen en el propi moment. I acabant amb el que tu suggeries, o de la salut mental, en el del llibre o en els nostres llibres que n'existien, però de què estem parlant quan parlem de salut i quan parlem de salut mental, que són definicions i descripcions que jo insistia, atenció, recordem-ho, perquè és l'única manera de tenir en compte els efectes, els sentiments, les emocions. La salut, abans que res, és una manera d'estar bé amb nosaltres mateixos. La salut és també una manera d'estar bé amb les altres persones. I la salut és tenir una forma d'assistència positiva
una forma de situar-nos bé, d'assistir bé en un determinat context. La família, la feina, els espais. Assistir bé, conviure bé i sentir-te bé, la meitat d'aquesta definició com a mínim té a veure amb sentiments, emocions, afectes i companyia. Jo afegiria simplement que segurament, i estan totalment d'acord amb el que dius, que segurament darrere d'aquestes persones que, sense haver patit cap cop important, se senten que la seva vida no compta perquè no han rebut la constatació, l'efecte que els hi fa sentir que són importants, segurament en la cadena transgeneracional, no? Si anéssim mirant ancestres, anéssim mirant enrere, algú hi haurà en aquella família, en aquella història, que sí que haurà rebut algun cop i s'haurà quedat inhabilitat per expressar, per donar aquest amor, aquest acompanyament, i això s'ha anat perpetuant, no? Vull dir que per això és tan important atendre'ls, no? Aquests cops que ens deixen fora de joc emocionalment, perquè si això no és atès i no és sanat, doncs això, evidentment, és una ferida que es va perpetuant amb els nostres infants. Els nostres infants, quan siguin adults, ho perpetuaran amb altres infants, amb seus fills, educadors, si són educadors o educadores, doncs amb l'alumnat, i per tant és important aquesta atenció a què passa quan alguna cosa a la vida ens és adversa i supera les nostres capacitats i els nostres recursos per fer-hi front. Doncs bé, Eva, Jaume, moltes gràcies. Us escoltaríem hores i hores, aquesta saviesa emocional que teniu. Només I ara, digue'm. deixa'm dir una cosa última. Oh, i tant. No, és que sempre havia preparat alguna frase de tots dos llibres per quedar bé al final. Jaume, que bé. No, però deixa'm que acabi una frase de la Eva en el seu llibre. Hi ha diverses coses, però al final, no és que hagi anat primerament al final, no hi ha anat... No. Ella diu dues frases, tant se val si és a través de la paraula, la dansa, el moviment, la meditació, la catarsis, l'esport, la música, l'humor o el que sigui. L'important és concedir-nos espais, temps, eines o recursos de connexió, expressió, distensió, comprensió i integració emocional. Aprendre a escoltar i expressar les emocions és aprendre a viure, a estimar-nos i a estimar la vida. Res més. Jaume, jo ara estava buscant de pressa si em trobava, perquè el tinc... És igual, no l'he trobat, perquè era com no escoltar-lo ell també, però bueno, el llibre el tinc també, com veus, subratlladíssim i amb moltes anotacions posades de grans frases teves també. Moltes gràcies.